Aquest matí s'han presentat a Montblanc els actes de la Riuada Solidària al municipi. Àlex Rebollo, portaveu a Montblanc, junt amb altres voluntaris, han anunciat els diferents actes del cap de setmana. Uns seran únics a Montblanc i altres, com la performance col·laborativa que es va dur a terme a l'Espluga de Francolí, es repetiran al poble. Totes dues hem organitzat un cap de setmana a cada municipi per tal doncs, de recaptar fons pels damnificats de cada municipi. Aquest cap de setmana passat, el riu Montada, l'Espluga de Francolí, feia possible doncs, tota aquesta onada de solidaritat. I doncs, aquest cap de setmana, el 29, 30 de novembre i 1 de desembre, a Montblanc, agafem el relleu. Entre moltes de les activitats que s'han presentat, hi haurà ioga, zumba, rutes turístiques a càrrec de l'Oficina de Turisme, una caminada pel riu a càrrec del Club Atlètic Montblanc o la cercavila de Bandarra Street Orquestra. També n'hi haurà que no seran exclusives del cap de setmana com una exposició col·lectiva solidària sota el nom El Pont Vell a Ulls d'Artista.